Avui, a Rutejant, et proposem una ruta fantàstica per Catalunya. Som al Berguedà, prop Capolat. Comencem la caminada des de l'aparcament amb una capacitat d'uns 3 o 4 cotxes. Agafarem el sender a la dreta d'espès d'uns 40 metres. Un cop al sender i de baixada seguirem 600 metres i a la cruïlla anirem per la dreta entre boscs i prats fins al pantà de l'Espunyola. Si fa prou fred, pot estar glaçat. 100 metres d'espès i a l'esquerra podem pujar fermament durant uns 120 metres per trobar-nos amb la balma de Tornaula. Aquesta balma va ser habitada entre l'edat del bronze final fins l'edat del ferro. Després resseguirem la carena fins a arribar a la bòfia de Sant Salvador. L'entrada estreta dona pas a una sala de 22 per 13 per 4 metres de sostre pla i amb un llac que pot ocupar les 3/4 parts de la planta de la cova. Des d'aquí, anem directes fins les restes del monestir de Sant Salvador de Mata i just al costat al cim de Sant Salvador de 1.157 metres. Un dels 100 cims imprescindibles de la FS. Un cop hem sortit de la Bauma, continuem el sender per la carena de la Baga de Sant Salvador entre pujades i baixades. Començarem a pujar substancialment durant 700 metres fins a arribar a la Font dels Coms. Ja gairebé en un sender pla, deixem a l'esquerra el Serrat de les Tombes de 1.205 metres d'altitud. Des d'aquí, només ens queden 1.500 metres entre boscs i prats per arribar a la cruïlla del sender amb la carretera de Capolat i, finalment, l'aparcament. Aquesta ruta, amb un IBP de 33 i poc més de 8.000 metres i amb una forma física mitjana, serà força agradable i fàcil. Amb Rutejant gaudeix de la natura.